diputat, vicepresident, pare Massot, senyors i senyores. La veritat és que vostès tenen en la carpeta que se'ls ha lliurat una còpia del programa d'actes que un conjunt d'institucions impulsen amb aquest nom d'Univers Patxot 1964-2014. Per tant, crec que seria sobrer que jo ara reiterés o entrés en una descripció detallada d'aquests actes. Sí que val la pena fer notar que es tracta, en tot cas, d'un programa provisional i que continuarà sent provisional possiblement fins al 31 de desembre del 2014, perquè s'hi podran afegir totes aquelles altres iniciatives o institucions que ho vulguin fer. Tan sols a tall de síntesi, esmentar que es tracta d'un programa que, de fet, es va iniciar ja el 26 de novembre de l'any passat en un acte fet al Centre Excursionista de Catalunya amb motiu de la festa de l'aniversari del centre i que va ser una mica el tret de sortida i la presentació de la voluntat d'aquest conjunt d'institucions de commemorar el 50è aniversari de la mort de Rafael Patxot. Programa que va tenir continuïtat, i m'agradaria dir-ho i fer-ho notar, amb un emotiu acte el dia 8 de gener, que és justament la data en la que es complia exactament el 50è aniversari de la mort de Patxot, repeteixo, amb un emotiu acte a l'escola Betània Patmos, i programa que demà mateix tindrà continuïtat a l'agrupació astronòmica de Sabadell per esmentar alguns exemples. Aquest programa inclou conferències, sessions acadèmiques de diverses institucions, jornades tècniques, taules rodones, edicions, revistes monogràfiques com la revista Serra d'Or, que en el seu exemplar del mes de gener, per exemple, s'ha dedicat al tema monogràfic central a la vida i l'obra de Rafael Patxot, o la revista Muntanya o la revista Arjau de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols, edicions com les edicions dels sermons, que eren els discursos que feia Rafael Patxot en l'acte de lliurament de la medalla d'or al local del SEC, o el llibre que està preparant l'escola Betània Patmos, exposicions, l'exposició sobre l'Atles dels Núvols, l'exposició itinerant sobre la vida pagès que recull l'estudi de la Masia catalana, un programa escolar que impulsa l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols i al qual s'ha afegit l'escola Betània Patmos i que tant de bo pugui tenir continuïtat com a material que es pugui oferir al conjunt de les escoles del nostre país. Actes singulars com l'acte de la poesia als parcs o les observacions astronòmiques als jardins de Masia Mariona o la voluntat de l'Ajuntament de Barcelona de dedicar un espai públic amb el nom de Rafael Patxot, possiblement al districte de les Corts. Insisteixo, tenen el detall a data d'avui d'aquests actes en el programa que se'ls ha lliurat i el que sí que voldria, en tot cas, és, perquè crec que cal fer-ho i no ens hem de descuidar cap institució, donar lectura, perquè ho tenen vostès en pantalla, el conjunt d'institucions, insisteixo que a data d'avui, perquè aquesta relació és ampliable, doncs estan involucrades en aquesta commemoració. Com ja ha dit el president i el diputat, el Consell Assessor de la Masia Mariona, que es va constituir en el moment de l'acceptació de la donació de la família Carreras Patxot, on està la Diputació de Barcelona. Hi ha la família Carreras Patxot, concretament el senyor Rafael Carreras Patxot n'ostenta la presidència honorífica, un representant de la família, la Diputació de Girona, que cogestiona, com saben, el Parc del Montseny, els ajuntaments de Fogars de Montclús i Sant Feliu de Guíxols, les universitats de Barcelona i Girona, el Servei Meteorològic de Catalunya, el Centre Excursionista de Catalunya, l'Abadia de Montserrat, l'Agrupació Astronòmica de Sabadell, l'Institut d'Estudis Catalans i els museus del Montseny, Etnològic de la Gavella i el Museu de Ciències Naturals, la Tela de Granollers. Com ja s'ha esmentat, també altres institucions s'han afegit en aquest programa i en aquesta commemoració i recollim en aquesta imatge les que a data d'avui ja ho han fet. La Direcció General de Cultura Popular, Associacionisme i Acció Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona, a través d'aquesta implicació més directa del districte de les Corts, el Patronat de la Patum. A la Patum enguany s'han recuperat imatges històriques de l'obra del cançoner popular de Catalunya en relació amb la Patum, la Real Acadèmia de Bones Lletres,
la fundació, o l'antiga fundació de Caixa Sabadell, amb una exposició itinerant, o la pròpia escola Betània Patmos. Un dels objectius també i un dels productes que ens hem proposat per commemorar el 50è aniversari de la mort de Rafael Pachot és una pàgina web. La pàgina web, com vostès saben, té la virtut de que l'univers Pachot es faci universal des del punt de vista geogràfic, perquè això permetrà que arribi a tot el món. Esperem que aquesta pàgina web, que ara veuen en pantalla, estigui enllestida en un termini de 2 mesos. Vol ser un gran contenidor de tota la informació possible sobre l'obra de Rafael Pachot, sobre la seva biografia. Vol ser també l'agenda amb la que puguem recollir tots els actes, el recull també de notícies que es planteixin en relació amb la commemoració de l'any Pachot